No he estat fins passades les 18:30, les 6:30 de la vesprada, que no he gosat de fer aquest errat. I tot i això, el mercuri marca ara mateix 39 graus centígrads i gràcies que porta tendència a la baixa. Avui és el primer dia d'una onada de calor anunciada, una primera onada, prolegomen d'altres que segurament encara vindran. I és que segurament els més majors diran que a l'estiu el que sol ser habitual és que faça calor i que tots els anys hi ha ponentaes fortes. Però el que resulta innegable, malgrat el cosí de M. Rajoy, és l'escalfament evident del planeta. Un escalfament provocat per l'acció de la nostra societat, de la societat de l'opulència, que ara no sap, no pot i no vol recular.